La primera jornada de la segona divisió femenina ha repartit sort desiguals per als equips balears. El Sau Sardina ha perdut avui a Hora Baixa 0-3 davant l'Igualada. Derrota també del top futbol a Saragossa. El Collerense, per part seva, sí que ha començat amb bon peu. El dia ha començat al camp del Coll d'en Rabassa amb un homenatge a Catacoll. La mallorquina tornava a casa després del seu gran paper al Mundial Sub-20. La festa ha continuat amb el primer gol. Era el minut 3. Ruth aprofita una errada de la portera de l'Espanyol per inaugurar el marcador. La reacció del conjunt Perico ha arribat poc després gràcies a una jugada pilota aturada. Ràpidament, el Collerense s'ha posat les piles i Rocío ha marcat el segon. L'exhibició de les mallorquines, i en especial de Gavi, ha continuat. La jugadora del Collerense ha marcat el 3-1 poc abans del descans i a la segona part ha seguit el seu recital. Just començar, ella mateixa feia el 4-1 i el partit entrava en bogeria. Només 3 minuts després, l'Espanyol acursava distàncies gràcies a aquest golàs. Era el 4-2. Tampoc aquí no ha afluixat el Collerense, que tenia pressa per tancar el partit. Gavi tornava a aparèixer per apuntar-se al seu hat-trick particular. A pocs minuts per al final, Tània Sánchez ha posat la cirereta amb el definitiu 6-2. No nos esperamos de nada el partido así como ha ido y lo hemos llevado por muy bien camino. Me hace molt bé, no només per les estructurades, sinó ja també per el que m'han fet en el principi i sobretot pues, perquè l'equip està molt bé, està luchant molt. Les coses no li han anat tan bé al Mallorca Top Futbol el dia del seu debut a segona divisió. Derrota per la mínima davant del Saragossa. Sara del Estal ha marcat el primer i únic gol del partit.